Estic vinculada al CEP fa 25 anys, com a entrenadora i com a coordinadora de l'escola aula. La pràctica esportiva i el cos humà, com altres branques del coneixement, són l'entrada per treballar la responsabilitat, la cooperació, l'autoconeixement, la col·laboració, el lideratge, fer que els nostres esportistes generin i es creïn uns hàbits de salut i que abandonin una mica el sedentarisme que la societat actual ens està imposant. Des de l'escola aula el que fem és transmetre el gust per aprendre, la cultura de l'esport i els valors fonamentals de l'esport, com el bon comportament, el fair play, un premi que ens va agradar moltíssim guanyar l'any passat, crec que és un dels premis més importants que l'escola ha guanyat, va ser el compte fins a 3 i algun semàfor de valors. Això és el que li dona sentit a tot plegat, al nostre esport, al nostre esperit, a l'escola aula. L'escola actualment està vivint un moment molt dolç per al volum d'inscrits, perquè estem fent dels equips esportius un treball transversal, coordinat amb tutores, els membres del projecte Filia de l'escola, coordinació, famílies. Fem que l'alumne sigui el seu responsable, el seu propi responsable i el protagonista de la seva formació esportiva. El cos tècnic és un cos sòlid, potent, ben format. Tenim altres coordinadors d'altres centres a l'escola treballant els migdies amb els més petits. Això és un luxe que ens fa créixer, ens fa fer-nos més grans i amb experiència. I el present i el futur crec que és seguir treballant, seguir creixent, seguir millorant per superar les expectatives dels esportistes, de les famílies i les nostres pròpies, les expectatives del cos tècnic. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem Llet Nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem Llet Nostre. Tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem Llet Nostre. A casa nostra, Llet Nostre.